Bona tarda! Cal micro o no cal? Vale, anem a començar. Primer que res, a totes i a tots, dir-vos gràcies per 2 anys de continuïtat, de lluita sense parar cap dia. Gràcies! Avui anem a intentar, primer es començarem amb un minut de silenci, com sempre, un minut de silenci que avui anem a intentar dir que s'ha dit que la millor 2 rotondes que s'han fet ha sigut el que han parat els accidents, però possiblement gràcies a que vosaltres dia a dia heu estat parlant d'esta problemàtica, la gent sap que a les Terres de l'Ebre i al Maestrat s'està patint i molt. El Camp de Tarragona s'està patint i molt. Que la gent sàpiga que la 340 és un cementeri. Que la gent sàpiga que això no ho fem per capritxo. Aquí no hi ha protagonistes. Aquí, per desgràcia, hi ha morts. Per això vam començar i avui anem a fer un minut de silenci per totes les víctimes que s'han quedat a la carretera i entre elles recordarem els 2 jovens que fa pocs dies, fa pocs mesos, se van quedar a pocs quilòmetres d'aquí, com un cas més, però donem en compte a les famílies el que ha significat. Anem a fer el minut de silenci. Començar i ho farem una miqueta diferent perquè no és fàcil. Aquí vos porto una carteta, aquí vos porto la carteta de Foment, vale? La carteta que mos envien, a més sobre de diners i no va buit, va acompanyat i aquí la teniu com el dia 5 de setembre i escrit en bolígrafo, envien la carta i aquí la tindreu a les vostres mans, que vos doneu compte com el Ministeri de Fomento, juntament amb la Generalitat, juntament amb els alcaldes del territori, juntament amb els presidents del Consell Comarcal, mos han tirat a tots. Tots van a una. No hi ha vergonya. Nosaltres estem lluitant per salvar la 340. Diu que faran rotondes. Diu que continuaran les línies contínues. Ara vos farem una explicació el més ràpida possible de tot el que és. I aquí avui sortiran uns quants personatges que vull que actors que formen part del dia a dia d'este moviment. Avui també tenim la sort de poder comptar en el món del transport. No em fa falta mils de camions. Ens fa falta que vinguessin. I nosaltres ho volíem, però els polítics volien anar junts amb ells. Els polítics se'ls han tirat. Se'ls han tirat a ells com s'han tirat a nosaltres. I sabeu qui guanya? La concessionària. Sabeu qui és la concessionària? Doncs possiblement la que guanya, la que mana del país. I així ens va tot. I les coses clares. I a qui no li agrada, doncs que no se ho escolte. Àngel? Vols? A veure, ara el que volem, Àngel vos farà una miqueta d'explicació de ràpid tots avui, perquè avui tenim només 3/4 d'hora. Primer que res, donarà pas als companys, al moviment veïnal, els 2 anys que porta fet,
Després, Enric mos parlarà del logo que mos penjarem i després al final parlarem de l'altre logo, lo que ve, lo que serà per tota la vida, la que ha vingut per quedar-se. Primer que res, Àngel, me'ls presentes? Me passa el petate, saps? Bueno, ells són de la Federació de Transport de Tarragona. Com nosaltres també suposo que el món polític us ha anat marejant, us han dit unes coses, intentar negociar i que estiguin a favor de certs moviments i certes decisions que al final no s'han complert. Estem plens de mentires i arriba un moment que dius prou, ja està bé de que mos maregeixeu la perdiu. Se reuneixen i acaben quedant en qualsevol cosa, sempre al marge dels interessats, i en aquest cas els interessats som tant la gent que es dedica al transport, la gent que viu a la carretera, com els usuaris particulars que ens hem de moure per anar a treballar, pel que sigui, per estat nacional 340. Ja molts sabeu que per motius de feina jo estic treballant a Tarragona, llavors la utilitzo bastant aquesta carretera i veig cada dia les salvatjades que s'estan fent perquè la gent s'està ficant nerviosa, perquè són 66 quilòmetres que no poden adelantar, perquè són unes condicions de circular en les rotondes que creen col·lapse, creen taps, perquè arriba un moment que el trànsit s'arriba concentrant i quan tu veus tanta cola, inadequadament la gent se fica nerviosa, vull dir, hem d'estar més tranquils, és cert, hem de conduir en coneixement, tots volem arribar a casa, per això estem aquí, per exigir i demanar de que poguéssim arribar segurs i tranquils a casa. El que hem de fer és que entenguin el món polític de que nosaltres no som cap titelles. Nosaltres som els que us ho paguem a ells perquè prenguin les millors decisions per a nosaltres. Si per a certes coses s'estan unint i estan demanant, com demanem nosaltres, decisions, el que volem també és que pel tema de la carretera, de la Nacional 340, prengui les mateixes decisions. És inviable de que facin els acords que estiguem fent ara del tema de les rotondes, del tema de la doble ratlla contínua, del tema de les bonificacions, que sabem que serà un desastre per a nosaltres i serà un gran benefici per a l'empresa que té la concessionària d'Abertis en este cas, i el que volem és que ja d'una vegada ens plantem, que com estem ara aquí durant 2 anys i des del primer dia sempre hem dit el mateix, prou, el que s'ha gratuïtat ja. Els camioneros, la gent del transport, també estan en el mateix, ja està bé de ficar-nos a nosaltres les culpes. Al final són els camioneros, quan surten als mitjans de comunicació, el món polític, que els criminalitza, i això és una gran mentira. Són els que sofreixen i els que moren més per les carreteres per causa de les seues decisions inadequades. Per lo que els ho demanem, que ja deixen estar de tonteries, de xarlotades, d'anar-se'n a dinar i firmar papers que no serveixen per a res, i comencen a prendre decisions i d'una vegada que tots els que estem utilitzant la carretera les poguéssim utilitzar en condicions i en garanties. No m'estendré més, només donar-vos les gràcies durant aquests 2 anys. Al principi, els primers talls, veies un munt de cares i no sabies qui són. Ara estic mirant a la gent d'aquí i és una gran satisfacció de veure moltes cares conegudes, molta gent que ha passat moltes hores. Jo últimament, sabeu que per temes de feina no em passo tants, hi ha lluitadors que estan aquí com vatros al peu del canyó, sempre ho han dit, aquí el moviment principal sou vatros i és l'exigència, no és qui estem aquí de portaveu, nosaltres l'únic que estem dient és el de sempre, no prendrem cap decisió, no agafarem cap d'acord que no s'hagi pres abans a la carretera. Vosaltres sou els que decidireu si les decisions i els acords que es porten són correctes o no són correctes. Nosaltres no ens assentarem a cap taula de negociació i firmarem cap document ni cap acord que no s'hagi validat abans aquí. Siguem els que siguéssim, no com el món polític, que des de dalt us ho estan dient, vosaltres feu això, i directament estan firmant, per lo que no, nosaltres no acceptem aquests acords sense haver-se reunit amb nosaltres. Si us fixeu, normalment, quan hi ha aquests acords, a nosaltres som els primers que ens ningunegen. És a dir, no, ni se mos nombra, o si se mos nombra d'una manera
o que estem d'acord o despectiva. Som aquells que toquem els nassos a la gent que està a la carretera. Perquè heu sentit moltes vegades de hi ha moltes maneres de fer les coses. Vale? Veniu aquí, expliqueu-nos de quines maneres se poden fer les coses. El que no es pot fer és estar a casa com a sentats al sofà. Sabeu tots que ara estem en un procés molt important per a Catalunya, que és el procés de les urnes, i ha tingut un èxit, i quan ha tingut l'èxit ha sigut realment quan la gent ha sortit al carrer. No quan els polítics s'han ficat a parlar i bla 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 bla, sinó quan la gent realment ha sortit i ha estat on té que estar, al carrer demanant les seues exigències. Per tant, aquí el moviment de la PSAT gratuïta, jo crec que és el mateix, fins que la gent no exigim al carrer què és el que volem als polítics, no arribarem mai a res. Per això, nosaltres, setmana a setmana, encara que siguin 45 minuts, a vegades han sigut 25 minuts o 20 minuts, si són 20 minuts, nosaltres els hem aprofitat per explicar-vos a tots i a totes què és el que passa, com funcionen les coses, què és el que no ens agrada, què és el que voleu que féssim, què és on volem anar, i d'aquesta manera crec que és la millor manera de poder arribar a consensos, de poder arribar aquí sí que realment se negocien les coses. Aquí estem nosaltres com podríeu sortir qualsevol de vosaltres i vindre aquí i dir el que vulguéssim, com heu sortit moltes vegades quan heu tingut qualsevol cosa que dir. És el moviment que és el que buscàvem nosaltres, és trencar-los o en ells la manera de fer les coses, és que veiéssiu de que s'està confrontant els interessos personals, econòmics, dels polítics i els interessos nostres, els nostres de la gent, que estem pagant-los en ells perquè tinguin les seues cadires, els seus sopars, els seus dinars i el seu sou, que són necessaris, sí, perquè estiguin ben utilitzats. Nosaltres el que volem és que aquestes reunions servisquen per arribar a acords, per arribar a consensos, però beneficiant a qui realment necessitem aquí, que som la part més dèbil, encara que no ens entreguéssim, som la part dèbil quan el món de la política ens dona l'esquena. Quan el món de la política ens està damunt i està apoyant-nos i donant-nos recolzament, sempre el sabeu, jo trac el mòbil i busco, tinc una aplicació molt xula que es diu Politico, lo busco i en este cas me trobo lo de sempre, no en detecto cap, fica error. No sé, si hi ha algun polític que m'he oblidat, que tingui càrrec, algun regidor o algun... Aixeca el braç i li donaré una abraçada. Una. Un beset, va. Tens una idea? No sé, jo veig... Va bé, a veure si no t'ha convençut la idea. Ho veig. Un? És el Pere Jo. Dona goig, eh? Estat tots els talls, gas de l'ametlla, està en natros. Dona goig, vull dir, sabeu que hi ha una part d'ironia, nosaltres ja sabem per què ho diem, el que sí que buscàvem és la gent d'aquí, la gent del territori, la gent d'Amposta, la gent del Canal, la gent de la Ràpita, no estan, ni han estat, sí que han estat, és veritat, al Perelló han donat molt de suport, a l'Ametlla han donat quan l'han tingut que donar, l'Aldea se l'ha vist poquetet, per això que estem dient, de que necessitem més suport i més força de la gent del territori. També trobo molt a faltar la gent de la Sénia, la gent de Santa Bàrbara. Ei, ja t'estàs passant! Parades polítics. Parades polítics. Això està molt bé perquè me n'estic donant compte de que no n'estic pegant un rotllo. Vull dir, m'esteu escoltant, això és interessant. Normalment no m'escolten ni a casa. Vull dir, que aquí us saltéssiu i estiguéssiu alterats. Està molt bé perquè és la d'allò. També m'agradaria donar les gràcies als Mossos d'Esquadra perquè han estat tots aquests talls aquí. Han vist que aquestes concentracions continuen sent pacífiques i han sigut pacífiques. Agraïm la seva col·laboració. Us dono les gràcies per tot aquest temps de 165. Animo a continuar fent la vostra tasca, molt ben feta, nosaltres estem molt agraïts i que tingueu molta sort en el procés i la manipulació que s'està fent des dels mitjans de comunicació i sentint que esteu vosaltres al mig. Al final sou ciutadans com nosaltres, teniu una feina i tot el nostre respaldo i la nostra ajuda. Bueno, ja no em vull allargar més.
ja dono pas als companys de la Federació de Transport de Tarragona, que ells explicaran de primera mà què és realment quan un se sent marejat per uns i pels altres, que els han enganyats i manipulats, i al final dius, ei, para, quietos, que nosaltres estem utilitzant la carretera. Pregunta, eh? Te puc fer una pregunta? Sí. Escolta, és del transport, eh? Bueno, jo he sigut tota la vida camionero, he anat per tot Espanya i per tot allò, i el que falla és els camions, la unió de camions. Si vosaltres volíeu, i el camió em volgués en els 3 dies ho teniu arreglat. De gent no em va faltar cap. Sou vosaltres els que vos ficou el rotllo. Un perquè t'heu de pagar, l'altre perquè t'heu de fer no sé què. Allà van dir, el camió teniu la força, no sou la verdad. No sou los amos, sou los amos. Tens raó. Sou los amos. Sou los amos. Sou los amos. Jo és que sóc de la Federació de Vins. Jo m'he passat tota la vida. L'últim temps d'això que va haver la Junquera fa 20 anys, jo era un promotor des d'allò, i no deixava passar. Jo vaig ser el segon traire que jo anava en pitjant de Castelló. Vaig al segon traire que es va travessar dalt a l'Evolú. I llavors, què vam solucionar? Estan nosaltres allí i ja s'havia desconvocat la guerra. Nosaltres ens va dir algú, no, vau fer, però us va donar la gana. És que jo sóc de la Federació de Veïns, no del transport. Són ells, els dono la paraula a ells perquè es pugui contestar. Estem aquí, estem aquí. Estem aquí. I nosaltres què fem? Gràcies per la feina que feu aquí. Sí, molt bé. Però la feina és vostra. Sí, nosaltres estem aquí de Tarragona. La feina és vostra, sou vosaltres que no heu de ficar els camions a la carretera. I no caldrà peatge ni caldrà hòstia de canto. Nosaltres estem aquí de Tarragona. Molt bé, molt bé. Conti... I som de Tarragona. Molt bé, quants esportistes que hi ha d'aquí? Quants esportistes hi ha de la cooperativa de Mosta, de la cooperativa de Tortosa? On són? Hem de baixar la gent de Tarragona, de la capital, aquí. Escolti, té raó, però hem d'apoyar-nos. No, no, però hem d'apoyar-nos, no ens hem de fer... Mentre els vatres no estigués a la carretera, no hi ha res a fer. No, però no ens fem mal entre naltros. A naltros ens han enganyat. A naltros ens venen una moto. Vale. Els transportistes de Tarragona hem anat de la mà, havien anat de la mà amb tots els alcaldes de la zona. Si no, no fer la retalla. No, escolta, ens han venut, ho ha dit Llorenç. Los camions que diguen no es fiquen a la carretera i en 3 dies, quan no tinguin mitjà, se ficaran al puesto. Sí senyor, té tota la raó. El món del transport no està unit d'aquesta manera. Tots aquests senyors que passen per aquí no pensen com naltros. Així com ho voleu solucionar? No podem solucionar. Si vosaltres són els principals protagonistes, com ho voleu solucionar? No podem solucionar, jefe. Si va a qualsevol transportista d'aquest que està aquí a la cua i li pregunta a vostè i li explica, li diran de fill de puta en amunt, per damunt tallar la carretera. Jo vinc i la tallo. I jo vinc i m'espero. Jo vinc i m'espero, però no tenim aquesta unió al transport. Per què? Perquè estem en un món que només vol treballar. Tu ets a França quan hi ha una huelga de transport, què passa? Sí, ho sé. Els sindicats van i els donen el mitjà, però els donen tot. Aquí els sindicats d'aquí què fan? No res, vendre la gent. Però amb tot. És tot una colla d'enganyifes. Espera, te donem tota la raó i la tens. Però avui hem vingut... Escolta un segon. Avui... Us ha costat 2 anys? Molt bé, molt bé. Espera, us ha costat 2 anys i té tota la raó del món. Molt bé. Us ha costat 2 anys que estos senyors vinguin de Tarragona aquí. Molt bé. Perquè d'aquí no han tingut collons. I ara... I ells, pobres, saben, des que nosaltres els parlem, el que ha passat. Ells han vingut a donar la cara i nosaltres, avui, volem significar en este tall la unió dels transportistes enganyats, en els veïns enganyats. I a més, en una cosa, que igual els transportistes com els veïns són els que paguem. Ara anem a fer una cosa, els anem a deixar parlar una miqueta. Gràcies, mos has anat molt bé perquè tens tota la raó. Ara parlaran ells, després anirem, un segon, farem els representants dels altres llocs, saluden, i anem fent el pas perquè si no, no mos donarà temps i només mos deixem 3/4 d'hora. Però això d'avui és important. Molt breu, molt breu. Torno a repetir, moltes gràcies per la feina que heu fet, que feu i que fareu, suposo. Nosaltres estem aquí
en representació dels transportistes. Hem estat enganyats. Ens venen motos, ens venen motocultors i tot el que tu vulguis. Algun burro. Sí, i algun burro també. ¿Vale? Ens diuen que ja tenen pactat, que ja tenen arreglat. Sabem que és tot una mentida. Sabem que és tot una mentida. Ens volen convèncer d'una cosa perquè al final l'acabem demanant. No, nosaltres no pensem així. Nosaltres estem per la gratuïtat de l'autopista. I si no volen la gratuïtat de l'autopista, que arreglin aquesta carretera. Però com que això és molt difícil, gratuïtat de l'autopista. Nosaltres no volem passar per l'autopista, no volem anar més de pressa. Volem puestos per parar, volem puestos per poder prendre un cafè, per poder parar tranquil·lament, per tindre el camió vigilat. Això l'autopista no hi és. L'autopista serà un col·lapse. Nosaltres ho hem dit des del principi, no volem l'autopista. I si la volem gratuïta i sense cap obligació. No volem obligació. I estem lluitant per això. Gratuïta i voluntària o no la volem, passarem per aquí i nosaltres venim per aquí i passem, però això és destrossar la carretera. Això el que estan fent amb les rotondes i amb tot això és destrossar la carretera i no compartim aquesta opinió. Representem amb els transportistes de Tarragona, estem nosaltres sols aquí. És el món comercial d'avui en dia, la gent no pot estar. Un transportista no pot bellugar un camió en un diumenge perquè s'exposa multes. Només ho fem els que podem fer-lo, vale? Fem el que podem, fem el que podem, però estem amb altres des del primer moment. Bona tarda a tots, gràcies. Nosaltres des de FEAT portem més de 20 anys treballant per la gratuïtat de l'autopista. Si l'autopista és gratuïta des de Salou fins a Torredembarra, és gràcies a la mobilització dels veïns, de les associacions de veïns de Tarragona i de la Federació de Transportistes de Tarragona, de la FEAT. Es va aconseguir ja fa més de 20 anys, a l'any 90 i pico, es va aconseguir la gratuïtat de l'autopista AP7 des del tram de Salou fins al tram de Torredembarra. I volem que sigui igual aquí, que sigui igual a tot arreu, perquè aquestes autopistes estan més que amortitzades. Aquí només hi ha interessos polítics per part dels polítics, que van en contra del poble, com sempre hem fet. I creiem que és l'hora de girar les coses. És hora d'anar tots a una, com vam anar nosaltres dalt a la zona del Tarragonès, per aconseguir que això sigui gratuït. I que aquesta carretera sigui per tots, camions i cotxes, i bicicletes si fa falta, m'és igual. Però qui vulgui passar, qui pugui passar tranquil·lament. I a l'autopista també hi hem de poder passar, i gratuïtament. Perquè a més, l'autopista està obsoleta. Perquè amb dos carrils es col·lapsarà igualment. Perquè si aquí n'hi ha un i està col·lapsat, allà n'hi ha dos, se col·lapsarà. Perquè el d'aquí anirà allà. Per tant, allà es necessiten com a mínim 3 o 4 carrils. I això tampoc ningú ho diu. Gràcies per convidar-nos. I acabo ja, i que sapigueu que estarem sempre al vostre costat. Moltes gràcies. Bueno, continuant en els parlaments, hi han dues persones que des del primer moment han estat aquí a peu de carretera. Un és el senyor Bòbil. Senyor Mario Pons. Bueno, jo avui no he vingut aquí a parlar, de fet, quasi que no he pogut, tinc una reunió a les 8 de la sessió esportiva del Fangado, el remés de l'ampolla, però bueno, no podia faltar, com no podia ser d'altra forma, me sento part d'este moviment, me sento part d'este territori, me sento un tio responsable, una persona de principis com tots vosaltres, i sé molt bé quina és l'economia submergida d'aquest territori i com en podem sortir, sobretot a través de, com a mínim, no haver de pagar per anar-me'n a treballar i emigrar de les nostres estimades Terres de l'Ebre. Estem vivint un procés a tot el país d'autodeterminació molt important. A uns els mou el nacionalisme, a mi me mou el dret a l'autodeterminació, però crec que el dret a l'autodeterminació comença per cada un dels pobles. I crec molt important que avui aquí a Amposta demanéssim l'autodeterminació d'unes vies públiques gratuïtes i segures per a que camioners, ambulàncies, policies,
gent de peu, treballadors, poguéssim anar i tornar en seguretat de la nostra casa, del nostre treball, sense patir aquestes cues i sense patir aquest abús i aquest robo de la banca i aquest robo de lo deute. Estem en un país intervingut pel Banc Europeu, un país on l'economia se basa en atindre-nos agarrats pels baixos. Vale? Ho sabeu tots. I això és una lluita no només per preservar el futur de les Terres de l'Ebre, és una lluita perquè hi hagi un canvi real de sistema cap a una democràcia esta sí avançada que tingui en compte la gent, que mos tingui en compte nosaltres, els treballadors, els autònoms, els transportistes, a la gent que es deixa en la pell en esta carretera i que al fi al cap són els que paguem impostos i els que paguem aquest asfalt i les barreres que no mos deixen entrar avui a la AP7. Aquella carretera és nostra. Abans de ser AP7 de la Nacional 340, el pas per al poble de l'Ampolla, i com a ampollero jo la vull recuperar com a carretera per al poble. Per això estic aquí i per això me sumo al vostre clam, perquè és de justícia i és de país tindre polítics dignes, que avui sembla que no els tenim, perquè només n'hi ha un aquí. I tan important és treure'ls de la presó quan els va buscar la Guàrdia Civil, com dir-los-ho a la cara el que han de fer a casa, perquè és molt bonic fer-se la foto a Barcelona. Però a casa també volem de fer la foto. I en això he acabat i moltes gràcies. I AP7, gratuïta ja! Que sapigueu una cosa, bueno, ho sabeu tots. Mario és el que ens ha fet la nostra cançó de l'AP7, de la Nacional 340. També m'estan fent indicacions i se torna loco, el senyor Llorenç. No, sí. És que no me'n podem recordar, no me'n podem oblidar. Per a nosaltres és una persona molt entranyable. A Catalunya, bueno, allà, li diuen que és una persona del mas allà, i per a nosaltres no és una persona del mas allà, perquè per a nosaltres és un país germà com és el País Valencià. El senyor Fernando, amagadet allí detrás. De les millors reflexions que han sortit en aquesta carretera han sortit per la boca d'aquest home. A més de veritat, eh? Sí, però avui dispenseu, no tinc ganes de parlar, que este matí m'he escaldat la llengua i s'ha quedat sense pèls. Però sí que agrair als companys del transport, agrair-vos a tots i agrair-vos a vosaltres també el dia que mos vau vindre a buscar Vinaròs, que treballar amb vosaltres per nosaltres és una a la terrasseta, a la terrasseta, una satisfacció molt gran. Sebastià, arrima't i digues alguna cosa, també ja m'he tirat un cable. I aquí el company, i aquí el que representa el company de Benicarló. A Benicarló també hi ha un lluitador. No els caurien d'haver, però també n'hi ha, com a Vinaró. Més dels que voldria. Però, en fi, també ens han donat una classe als polítics que el País Valencià, que per mi són països catalans, la moguda que hi ha, deixem la part, que anant-nos aquí, ara estem per la més gratuïta. Aconseguir una cosa que la tenim més que pagada i seguretat per tots els que circulen per aquestes carreteres, que jo ara de moment tinc fills i no tardarà, com menys me'n donaré compte, ja tindré els nens també circulant per aquí. I això, si no ho fiquem a puesto, pues continuarà sent un verdader desastre. I te passo la paraula, i treballar en el moviment veïnal dona gust, 2 anys, diverses associacions, i aquí no hi ha hagut cap mala, una jugada fosca, una traïció, una mentida, aquí no l'hi ha hagut. Aquí tot de la taula, com tu has dit bé. Antes d'anar-nos a sentar parlem. I no, ara érem molt grans i recibir, segons el Carles Golego, perquè no hi ha hagut cap polític que hagi pogut enganyar-nos, sinó al contrari. També recordo molt bé el dia que vam anar a Castelló, que molts de vosaltres vau vindre, que ens van col·lapsar la plaça, en 4 paques de palla, que ens van ficar d'aquell arbre, baix d'aquell arbre, que ens cagaven, els pardals no se cagaven damunt, però el subdelegat del govern no es va poder cagar en nosaltres.
Nosaltres en ell sí. Li vaig dir a la cara en Bustero. Sí, senyor. Sí, senyor. Bueno, així... Jo ara ho estava comentant en el company del transport, molt agraït ja. Es començava a tindre ganes que això poguera aportar al final una aportació per part dels transportistes, perquè ells possiblement, sempre ho he dit, tenen més força que nosaltres. Ens poden ajudar molt i els podem ajudar molts com a associació i com a associació transversals que som a poder aconseguir que al final la 340 puga ser el tercer carril que ens falta a l'AP7, que puga passar tot el món per aquí en la seva dignitat i sense tindre cap problema a l'hora de denunciar-nos, i aprofitar dos coses. La primera i la més essencial. Així hi ha una sèrie de persones que s'han dedicat a poder tindre una sèrie d'hotels, a poder tindre una part socioeconòmica que ha portat en la 340. Si perdem això, perdem dignitat del territori. Si obliguen a tots els transportistes a passar per una AP7, tindrem problemes a l'AP7 i una mort del territori. I per això estem així també. No puc dir res més perquè ja ho he dit moltes vegades. Jo tinc que parlar, vole, no, si no... Sebastià és més lo de lletra, vale? Sí. És el que fa d'escrit... Sí, sí. No, té, la, té el llapis llarg, vole, ell és el llapis llarg. No, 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 la punta fina. Aquí cadascú fem el que podem i com podem. No, a veure, jo primer que res, molt content d'haver aconseguit dos anys ni el pensament més llarg que hagués pogut imaginar que això, un moviment d'aquest tipus, aguantaria tant de temps. Dos anys són molts. No sé què mos queda, però seguim intentant seguir gravant i ànimo i demanem. No és que fem uns més i altres menys, fem entre tots. I podem i acudim quan podem i la forma que fem. Què més? Què vols dir més? No, res, ànimo i avant. Ja ho enviarà per escrit. Un segon. Del sector de transport, és cert, està sempre, han estat i ara continuen estant els camions, però no només del sector del transport estan els camioneros. Hi ha una gent que també viu de la carretera, del sector del transport, com són els taxistes, que també des del primer moment han estat amb nosaltres. Ja per acabar, ja no m'estic més, abans de donar la paraula a Enric, perquè s'han d'explicar unes cosetes i tal, hi ha una cosa que tenim pendent per culpa del temps, que és, va ploure. Una bicicletada. Una bicicletada, i la volem fer. La farem, segurament buscarem un dia que no mos plogui, un dia que faci una mica de sol, i us asseguro que bicicletada... Si han de triar tant, tindrem problemes. Vale. No. Perfecte. Escolteu-me una cosa. Ara ja mos han besat tots, mos han dit que som molt guapos, però ara anem a pegar. Deixem-nos de quedar bé, hem quedat bé en tots. Ara hi ha dues coses que sí que volem que tinguéssiu clar. I és el que anem a explicar. Aquí teniu dos logos. Un, lo de la 340, que ara l'explica ell. Perquè vam sortir al carrer és per això. I ara us ho explica ràpid. Seré molt breu perquè les coses ja en pisó no van. Sabeu que quan vam sortir a la carretera vam demanar la PSA gratuïta, això ho té quasi tot el país, que ho sap, que demana l'autopista gratuïta, però també demanem una Nacional 340 digna. Sabeu l'empastrada que mos van fer en els dos rotondes a l'Ametlla i al Perelló? Pues sapiguéssiu que una vegada puguem desviar el transport per l'autopista, lo segon que va són les 5 rotondes que ja tenen projectades Foment, com mos van enviar una carta. Hi ha 2.600.000 euros per ficar 5 rotondes més a la 340 durant el 2018 i el 2019 queden 4 rotondes més a fer. Les tinc aquí, sabeu, les cases, la Ràpita, l'Ametlla i demés. I tot això, sapigueu que no ho fan per un benefici d'un territori, sinó que van a destrossar una 340, que molt la mereixem, que és nostra. I penseu una cosa, si sempre diem que les Terres de l'Ebre som un coll d'ampolla en mobilitat,
penseu que este coll d'ampolla lo van estrangular una miqueta més per fer-lo més estret, i si voleu passar i circular, sapigueu que la porta sud de Catalunya, que som nosaltres, l'entrada sempre serà per una via de pagament. Estan convencent els transportistes pobres, els alcaldes, que són uns venuts, perquè són així, uns venuts, i uns polítics que treballen possiblement per grans empreses, perquè tota la gent d'aquí, si volem anar a Tarragona o volem anar a Barcelona, tinguéssim anar per una via de pagament. No acceptarem la via de pagament, la volem gratuïta, però també volem que aquesta 340, com diu el logo, la volem digna. Volem que els llocs que fa falta un accés per entrar a una població, estos milions d'euros que s'han de gastar, concretament en totes les rotondes que s'han projectat i alguna merdeta que faran per aquí, hi ha 10 milions d'euros per gastar a 340, volem que els puestos que faci falta mos faguin ponts, que mos els mereixem, per entrar a les cases, per entrar a Camarles, i si hi ha algun puesto que fa falta, també mos ho faguin. És injust que, per exemple, per anar a Marina d'Or tinguin un pont, i per aquí, per entrar a un poble, mos fiquen una rotonda, que, ojo, no és una rotonda. És un accés per evitar los tiros a l'esquerra. És perquè aquí mos ficaran doble línia contínua, la velocitat a 80, i este creuament, per exemple, deixarà d'existir. Soc breu, he parlat de pressa, ho sento. Deixo Llorenç, perquè ara vos explicarà ell l'altre logo, que és lo de la vinyeta. Que me li ha plegat, pobre. A veure, lo que vos he explicat no és ni més ni menys que un fet que s'ha fet en premeditació i alevosia. No s'ha fet en nocturnitat, perquè aquesta gent de nit no té collons ni d'anar-hi al despatx. Per lo tant, vos vaig a dir, ha estat planejat des de fa temps. I el plan és este: se destrossa la 340, primer, se prohibeix el pas als camions, ja van directament per l'autopista, allà fan caixa. Punt 2, la destrossem fent 11 rotondes, 66 quilòmetres, línia doble contínua, perquè aquí no vingui ningú i tingui que anar per l'autopista. Si es carreguen este tros d'aquí, des d'Alcanar fins a Peníscola, no hi ha accés, se té que anar per l'autopista. És a dir, Peníscola, Hospitalet. Aquí, merda. Això és el que fan en premeditació i alevosia. Però per què? Perquè hi ha un senyor que treballa per a una empresa, i és lògic. Empreses privades volen guanyar diners. I què fa? No passa res, lo contracta com a assessor un partit polític que està al govern. Anem a ficar noms. Se diu Salvador, vale? Lluís Salvador... Perdona, no. No, però Lluís Salvador mos diu que sí a la vinyeta. I anem a parlar clar, ja que surten los noms. Primer que res, el president d'Abertis, Salvador, mos va i mos diu: senyors, la vinyeta, hi ha un impost, una taxa, abans se dia eurovinyeta, però se'n van donar compte que feien una irregularitat, perquè Europa els ho van dir. No, vosaltres el que dieu és, podeu circular tot el que voleu, pagant. Això és consumir més, contaminar més. Europa no diu això. Diu, doncs bueno, li llevarem l'euro, deixarem la paraula vinyeta i l'euro el pagaran els veïns. Va, ho heu agafat, no? Anem a explicar què fan. Van i diuen, destrossem la carretera i així s'obliga a anar per les autopistes o autovies. I claro, com això val diners de mantindre, mos ho quedem nosaltres, ho gestionem nosaltres, però hi ficarem una taxa per tota la vida, senyors. Això és el que mos volen vendre, i la nostra TV3, la que paguem entre tots, mos surt dient que aixecaran les barreres en el nou model de gestió. Aixecar les barreres sí, però en una càmera. En una càmera de visionat, que qui no tindrà el logotipo, el codi de barres apegat al vidre, 500 euros de multa. Senyors, qui vulgui un país, que el vulgui en dignitat, no robant. Allà mos roben i allí mos foten. Jo només tinc una bandera i un logo, i es diu la meva família i els meus veïns. És en qui convic. Per tant, jo lluitaré i li diré a la cara el que sigui, però de veritat, en honradès, no enganyaré a ningú. Mos estan enganyant per una cosa: per guanyar diners tota la vida. Los alcaldes del nostre territori han fet el que volia el govern. El gobierno va, ens ho diu a la Generalitat: vosotros me queréis aplicar un impuesto?
Vosotros queréis quitar los camiones, que haya consenso del territorio. Per què? Perquè si hi ha consens del territori, se renten les mans tots. El consens del territori no ha existit. Ni transportistes ni veïns han dit que sí. Ho han dit els partits polítics. Els interessos econòmics que hi ha detrás d'ells. Qui els mana? Per això, se creen una taxa i tots els partits polítics, tots, les CUPs, també, tots els partits diuen que sí en això, a pagar per usar. Senyors, dels nostres impostos surten hasta els seus jornals. El que els ho paguem als polítics surt dels nostres jornals. I els ho paguem nosaltres. Perquè no se ho paguen ells i es fan autònomos. Nosaltres no els ho pagarem la jubilació màxims i nosaltres no tindrem un far per cobrar-la. Se diu... Se dirà de moltes maneres. Se dirà pagar per usar, se dirà tarifa plana, se dirà peatge, se dirà vinyeta. Senyors, és el mateix. És una taxa que mos se ficarà i el primer any serà tipus l'oferta del Canal Plus. Més barateta. Però una vegada te l'han ficat, després va muntant. L'opció que hi ha és el tercer carril que estan demanant, claro, si ells tenen la vinyeta, què faran? Anar muntant els preus, perquè tots els gastos que s'hi ficaran s'aniran sumant. És a dir, un tercer carril, ara voleu autovia? Pues autovia! Jugant a cartes això es diu va de company, perquè el que ve té que carregar. Som nosaltres qui carregarem. A la tarifa anirà muntat. Però hi ha una condició. Necessiten la AP7. Sense la AP7, la vinyeta no la poden fer. Traduït i vos ho he explicat vegades, això és l'opac del futbol. Si venen, que pot circular per tota Catalunya, pagant un impost. Però la AP7 és la que encara gestiona a Madrid. Si se'ls ho dona, i vos estic dient, si se'ls ho dona, el que mos passarà és que voldran aplicar tot. Ve a ser qui? La AP7 ve a ser com el Madrid, Barça i la Champions. És el més important, la creu a tota. I la tenim a punt d'acabar, 2019. El 2021, des de l'Hospitalet hasta la Junquera. Ho tenim aquí. Han pagat tant i ara hem de continuar pagant tota la vida? Però què passa? La gent de les proximitats de Barcelona tenen contractes d'autopista hasta el 2039. I esta gent és la que pressionarà perquè mos se faci que pagar. Nosaltres hi hem pagat. El que mos diu el company de que allà a Tarragona és gratis, no és veritat, s'ha equivocat al dir-ho. Se diuen peatges a la sombra. Els peatges a la sombra los paguem entre tots. Però alto, aquí no els paga ningú, aquí els paguem nosaltres. Per tant, n'hi ha a Girona, n'hi ha a Barcelona i n'hi ha a Tarragona. Però a Terres de l'Ebre, sabeu què hi ha? No res. Ara m'on anirem perquè ja m'estan donant el toc de reull. Però vos dic una cosa. Nosaltres no pararem perquè aquest impost és una mentira i es pot parar. I sabeu qui està detrás de tot això? Les grans empreses que se ho volen quedar. El senyor Florentino, la Caixa, són ells els mandos. Senyors, vosaltres teniu la força. Vosaltres podeu continuar explicant-ho. Ningú vos ho vol explicar el que és la vinyeta. I no vos ho volen explicar perquè contra més tontos siguéssim ja els ho va bé. Però aquí, cada setmana, al tall de carretera, vos direm sempre la veritat. I a qui li faci mal, que no vingui. Avui, per acabar, dir-vos que nosaltres hem demanat que aquí avui no vinguessin els que han canviat d'opinió. Jo no els he enyorat, perquè durant 2 anys aquí només han vingut quan eren campanyes electorals i a fer-se la foto. Els ho demano que aquí no vinguin més, que es queden els seus berenals i els seus sopars. Jo només vull gent que de cor pensa i diu a la cara les coses que sent. La setmana que ve l'horari vos diu el jefe. En principi les 7. Puc dir dos paraules. Les 7. No, els puestos. No voleu això, no voleu això que hi ha xocolata. Ara tindrem xocolata. Espereu-vos un moment. Espera't, abans d'anar al món. Foto, tots aquí.
A la foto! Tots aquí! Va, família! Vale, tots aquí! I ara, mentre lleven la pancarta, després, tots en els camions! Vale, va! Que passi la foto!